història. La història seguirà 80 anys més. Felicitats! Moltes felicitats per aquests 80 anys i dir que ens sentim molt feliços de pertànyer a aquesta família de Moragas. Una abraçada ben forta. Exacte. Moltes felicitats, Jeroni de Moragas, per aquests 80 anys com a escola. He compartit molts moments amb tots vosaltres, els professionals, famílies i alumnes. Sempre us portaré al meu cor. Desitjo que em pugueu celebrar molts i molts més. Petons, Moragas. Hola, soy la Andrea. Guapos, buena tarde. Feliz cumpleaños con Moragas, 80. Os quiero mucho. Escola, 80 anys que el doctor Moragas et va fundar. D'aquests 80 anys he tingut la sort de viure en quasi 40, 38. Escola que hem construït entre molts, alumnes, professionals, famílies, entorn. Moltes felicitats, Escola Moragas, i cap al centenari. Cap al centenari! Bon dia, Escola Moragas. Felicitar-vos per aquests 80 anys a tota la comunitat educativa i espero que em pugueu complir 80 anys més. Un petó molt fort i una abraçada a tots. Moltes felicitats a tots els alumnes, a tot l'equip docent i a totes les famílies que formeu part de l'Escola Jeroni de Moragas per aquests 80 anys. Heu estat uns pioners en garantir el dret a l'educació als infants amb necessitats especials. Des de la Fundació Jeroni de Moragas us desitgem moltes felicitats.